Parlem amb Pau Martínez, que ens presenta a l'animal una llarga conversa amb Miguel Ángel Landete, sènior, que ha estat publicat per Edicions de la Drassana. Pau, benvingut així al Jardí de Vivers. I... Moltes gràcies. Vale. Un director de cinema que s'ha clavat a escriptor. Eh? Què fem? Bueno, jo sóc guionista també, o sigui que la costum d'escriure la tinc ja. O sigui que al tecla li dones. Li dono, el que passa que evidentment és un altre format. Sí que quan els amics de Drassana me van proposar fer un llibre sobre sènior, sobre Landete, jo els vaig deixar molt clar que jo no sóc ni periodista musical ni biògraf. I jo el que podia comprometre'm és a fer a tindre una llarga conversa amb ell, donar-li esa forma i a partir d'aquesta conversa i de les col·laboracions d'amics fer un repàs per la seva trajectòria vital, musical i reflexionar un poquet sobre l'espai, sobre la ciutat, bueno, sobre tot. Presentem a Sènior, per a aquell que no conega qui és Sènior. Pues Sènior és un músic valencià que durant molts anys va tindre un recorregut cantant en anglès i que arriba un moment que s'adona compte que lo seu és fer les cançons en valencià i a partir d'ahí se troba a si mateix, se troba molt més còmode i troba el seu espai. I això li comporta també un xicotet triomf en la mesura en què se pot qualificar així la trajectòria d'un músic independent. I bueno, però que ha tingut una trajectòria ja molt interessant i que ha guanyat premis com l'Ender Rock al millor disc de l'any, o sigui que, bueno... Que... I ha posat la banda sonora a la ciutat de València dels últims anys. Per a molts és la posada, sí. I jo crec que sobretot ha ajudat a reflexionar i ha ajudat a... I sempre les seves declaracions públiques fa reflexions sobre la ciutat, sobre la situació política i la situació de la indústria musical també. Jo crec que és molt interessant. I de Califòrnia també. Sí, València, Califòrnia, és un dels seus discos, no? Com ha estat el procés d'elaboració d'aquesta conversa? No, parem sí. Proposar, però tu ja l'havies proposat a Sènior que volies conversar. Bueno, s'ha de tindre en compte que jo amb Landete tenim una relació d'amistat que arranca abans de treure el primer disc. De fet, el primer disc el va gravar a Montevideo, però el va masteritzar i mesclar als Estats Units i jo vaig estar en aquest viatge als Estats Units, gravant ja vídeo d'un documental que encara no he muntat, que té delicte. Però algun dia se muntarà. Algun dia se muntarà, quan tinga temps i puga. Però, vol dir, la relació ja ve d'abans, també jo l'havia proposat escriure, bueno, la banda sonora una pel·lícula que encara no he fet i de la qual va treure ja un tema, El somni s'ha acabat, que va eixir en el disc València, Califòrnia. Vol dir, ja tenim un punt ahí de col·laboració mútua i jo el que vaig fer, com un defecte professional que tinc, que és gravar aquesta entrevista, tenim com 8 hores gravades d'entrevista en vídeo i a partir d'ahí, bueno, processar tot aquest material i fer el llibre. Ese material de vídeo pues sí que vull gastar-lo ara com a xicotites píndoles, no? Per a poder fer promoció també del llibre, però no hi ha intenció de fer un documental d'això. El treball, la feina està allà en el llibre. Què pot trobar el lector? El lector que conega a Sènior, però què pot trobar en l'animal? Jo crec que pot trobar reflexions, anècdotes al voltant de la seva trajectòria, de cada disc. Cada disc que està disseccionat, com s'ha fet, com s'ha gravat, per què això, per què allò. I jo crec que són coses que no s'han contat fins ara. També reflexions sobre la ciutat, sobre l'espai, sobre política, sobre l'espai on el viu, que és un espai comú, que és València, sobre la terra, sobre la situació política. I després col·laboracions d'amics que parlen sobre els discos però no fan ressenyes a nivell musical, no fan crítica musical, que això ja està en les biblioteques, les revistes, els diaris i està a internet per a trobar-les, sinó que són ressenyes més personals sobre la influència que ha tingut cada disc en cada persona o les sensacions que va tindre a l'hora de produir, però sensacions personals, per exemple el cas de Refri, de Raúl Fernández, o el cas de Rafa Cervera o Roger Roca, que sí que són periodistes musicals, però no parlen des del punt de vista musical, sinó des del punt de vista personal. I també hi ha un altre amic, que és Xavi Aliaga. Xavi Aliaga, que tinc la sort i l'honor que hagi fet el pròleg, que també és un nexe comú entre Landete i jo, perquè bueno, ells són amics també. La seva novel·la, Vides desafinades, hi ha un personatge que encara que està amagat, va ser un pseudònim, està parlant de Sènior,
I, de fet, Xavi i jo estem treballant en una adaptació al cinema de Vides desafinades, o sigui que hi ha una connexió ahí entre els tres que, bueno, Xavi havia de fer el plòleg. No hi havia una altra persona per a fer-lo. També té un apèndix de documental d'imatges visuals, sí, de fotografies. Sí, són fotografies inèdites, no buscaven tant fotografies de concerts o de actuacions musicals, que hi ha alguna, però són sobretot les fotografies que la gent no puga conèixer, no? Fotografies personals, fotografies familiars o del propi grup, però que no se poden trobar fàcilment, crec, tinc la sensació. L'animal, una llarga conversa de Pau Martínez, sí, amb Miguel Àngel Landete, sènior. Un plaer que hagis vingut a presentar-los. I m'imagino que ja te quedaràs una temporadeta així també en l'escriptura, no? Sí. Que ara diu, no, però sí, jo fas sí, guions, sí. Jo no paré mai de fer guions, però efectivament sí que tinc ahí, me pica el gusanillo, com es diu. Per què no reivindiques el guió com a gènere literari, que també estaria bé? Ho és, el que passa que és de veure que el guió, l'objectiu és fer una pel·lícula o una sèrie. Ese és l'objectiu final, però sí, evidentment pot ser un gènere. Moltes gràcies. Parlarem des d'un temps així en el Jardí de Vives, si és gènere o no gènere, que segur que ho és. Un plaer. Sí, hola, parlant, hola. Sí, tot bé?